Hola, què tal i benvinguts a l'N3. Avui hem convidat la directora gerent del Centre de Documentació i Museu Tèxtil, Eulàlia Morral. Amb ella parlarem del Museu del Patrimoni Tèxtil i, evidentment, de la Fira Modernista. Així doncs, com que ho tenim tot a punt, som-hi, comencem. Doncs comencem l'N3, ho fem com sempre saludant primer el nostre convidat, en aquest cas convidada, senyora Eulàlia Morral. Bon dia, bona tarda. Bona tarda. Com estem? El primer que fem sempre és demanar que ens escolliu aquest color per ambientar el plató. Heu escollit aquest blau turquesa. Expliqueu una mica el motiu. Per què? Bueno, perquè el turquesa és el color que té l'aigua quan hi ha sorra sota. I a mi m'agrada banyar-me en aquest tipus de platges, que les roques estan lluny i que hi ha aigua ben transparent i a sota hi ha una sorra molt blanca. Molt bé. I això em suggereix el mar. Fantàstic. I molta calma, també. Sí. Home, doncs sí. I l'altra cosa que demanem és que ens porteu un objecte que vulgueu comentar i ens heu portat una cosa que sembla aparentment una joia. Expliqueu què heu dut. Sí, la veritat és que és una joia, perquè és gairebé un viatge pels paisatges d'Europa a través de les races d'ovelles que produeixen llana. I això és un regal que ens van fer una associació que es diu Atelier, que són precisament una associació de promoció i de conservació de les races tradicionals europees, quan nosaltres vam fer aquella exposició que es deia La llana, la fibra intel·ligent. I és una, bueno, és una meravella, perquè és que està molt ben fet, estèticament és molt bonic, i és això, és com un passeig per Europa a través de la multitud de races que hi ha, que moltes vegades ignorem i que en canvi són una riquesa increïble que, si fóssim capaços de conservar, doncs hi guanyaríem tots: el paisatge, nosaltres, el medi ambient, la cultura, etc. Un llibre ple de mostres amb la llana autèntica. Aquí en aquest cas tenim oberta la pàgina d'una varietat de Finlàndia, oi? Per tant, tenim aquí un bon mostruari i, sens dubte, una relíquia que avui ens ha portat la nostra convidada. Però entrem ja. Sí, parlem de roba. En matèria, parlem de roba i del Centre de Documentació i Museu Tèxtil. Fem una mica d'història pels nostres espectadors. Tot va començar una mica l'any 1946, quan es va començar a formar l'embrió arran de tot un seguit d'una col·lecció d'un industrial, doncs, llaner, Josep Biosca, que va donar precisament a la ciutat tota una llarga col·lecció. Evidentment, es va convertir en el primer museu més antic de la nostra ciutat. Això ha anat evolucionant: col·laboracions, diputació, ajuntament, i podem dir que va ser, doncs, l'any 1970 quan el museu va obrir les seves portes justament en l'emplaçament on el tenim ara, al carrer Salmerón. Han passat molts anys, però quin ha estat concretament l'evolució del museu? En definitiva, què és el Museu Tèxtil? A veure, el Museu Tèxtil va començar a mitjans del segle XX amb un model del segle XIX. Era la postguerra, eren uns anys molt foscos i els conceptes, doncs, potser no estaven precisament molt al dia. Llavors, doncs, bueno, era un model, el model típic d'una pila de coses per fer veure que n'hi ha moltes i que són molt importants, no? Però aquest concepte de museu, quan aquí estàvem fent això, els països nòrdics ja feien molts anys que feien això que ara en diem ecomuseus, i que allà ja existien des de a finals del segle XIX. Avui dia no parlem d'això, sinó que parlem de territori, i diem-ne, el fet diferencial d'un museu és el fet que està lligat a un territori determinat i explica una sèrie de coses relacionades amb aquest territori o amb aquesta temàtica. Això seria, diem-ne, el traspàs del model del museu del segle XIX al museu del segle XX. Nosaltres hem intentat fer-lo, aquest pas, però, a més, jo diria que hi hem afegit un altre pas, que és el fet de dir: bé, nosaltres som un centre especialitzat, som un lloc on mai hi haurà cues a la porta, perquè estem en un lloc que parlem d'un tema específic, que no és un tema absolutament multitudinari ni un tema de grans... quan es parla de pintura, quan es parla de segons quins artistes, de segons quines coses, la gent sembla que se senti obligat a anar-hi, tant si li agrada com si no. Nosaltres no estem a dintre d'aquest món, per tant, la gent ve quan li interessa, si no, no ve. Llavors, nosaltres una mica això ho tenim superat, i hem evolucionat sobretot com a centre de serveis. Per què? Per dues coses. Per una banda, perquè el tèxtil tenim la sort que és una indústria viva.
Per tant, es continua fabricant i cada any s'han de fer un munt de col·leccions i cada any els dissenyadors necessiten referir-se per inspirar-se a èpoques, a materials, a estètiques d'èpoques diferents o de llocs diferents. Per tant, som una font d'inspiració constant pel món de la indústria, d'una banda. Per altra, som, i podem ser encara més, una caixa de ressonància per explicar-li a la gent del carrer el que la indústria fa i que generalment la gent ignora. Si la gent del carrer, quan anem a comprar, i els propis venedors tinguéssim una mica més de coneixements de tèxtil, potser segons què no ho compraríem i potser valoraríem més el producte europeu que té una qualitat i evidentment té un preu una mica superior. No molt més, però una mica més. Si sapiguéssim llegir les etiquetes, per exemple. Per tant, dissenyadors i gent que crea, diguem-ne la trobada entre la indústria que produeix i la gent que consumim. I a més, un altre món, que és el del patrimoni. Molts museus del país tenen patrimoni tèxtil, però no estan especialitzats. Llavors, a vegades és difícil fer una fitxa, atribuir una cronologia, saber com s'ha de conservar, restaurar-ho. Llavors, nosaltres podem i oferim aquest servei a altres museus o a professionals o col·leccionistes del país que tenen tèxtil i que necessiten un cop de mà. Per tant, és molt més important aquest paper nostre com a servei que no pas com a museu. Evidentment, sí que sempre tindrem exposicions, que farem activitats escolars, que farem activitats familiars, el que fan tots els museus ho continuarem fent. Però jo penso que el que ens caracteritza és aquest pas que hem fet una mica més enllà, doncs de fer un informe tècnic, un pla de conservació, ajudar a valorar una peça, aquestes coses que estem ocupant, diguem-ne, un servei que ningú no oferia. I per acostar-nos una mica en aquest món, a banda d'aquesta part museística que dieu, tota aquesta part de restauració, de conservació, també de formació, com funciona el dia a dia en aquests serveis? A veure, és una mica diferent una cosa de l'altra. La restauració, la veritat és que anem a tope i ja ens agrada. Normalment doncs, ara ja és el boca a boca i ens demanen doncs, que anem a fer pressupostos o que anem a mirar peces i llavors doncs, bueno, es va a veure la peça, es fa una valoració i el client diu si li va bé o no li va bé. En aquests moments a restaurant tenim, em sembla que són 6 persones i estem restaurant des de peces que han d'anar al DEHAP a Barcelona, al Museu del Disseny, que s'inaugura a final d'aquest any. Estem fent peces, restaurant peces per aquesta exposició. Tenim peces per la Maison des Artistes, que està a prop de París, que és una residència d'artistes jubilats que han ingressat en aquesta residència amb els seus vestits de teatre i d'òpera. I per tant hem restaurat doncs, bueno, des de Madame Satan, un Cyrano i coses d'aquestes, sí. Que això s'ha d'acabar abans de l'estiu, si no recordo malament. I a més estem fent unes peces pel Museu Sant Elmo de Sant Sebastián, que ja és la tercera vegada que treballem per ells. A banda de peces que fem per privats i altres coses, diguem-ne, que no són lots, sinó que són peces concretes. No? Això pel que fa a restauració. Pel que fa a formació, nosaltres normalment tenim, cada any oferim algun curs monogràfic i a banda d'això després fem formació a mida. Doncs si hi ha un grup de gent que ens demana doncs, fer una cosa concreta o una persona, l'any passat vam fer un curs de 15 dies per una sola persona, que estava fent una tesi sobre teixits del segle XV i trobava, bueno, en els arxius, trobava unes denominacions que no sabia a què corresponien. Va estar 15 dies amb nosaltres només aprenent teixits del segle XV i va ser un curs per una persona, no? A vegades hem fet coses per empreses, doncs que són gent que arriba, per exemple, al departament comercial i no en tenen ni idea, llavors és allò, l'ABC en 5 sessions, no? Ara hem fet una cosa a Sabadell amb la Texfor de reconeixement de teixits, també una cosa d'iniciació, o fem pràctiques també, perquè encara que sembli mentida, la restauració tèxtil és una cosa que sobre el paper està publicat que les escoles de restauració han de fer aquesta especialitat, però a Espanya no n'hi ha ni una que l'hagi desenvolupada, per qüestió de diners, perquè estan els programes aprovats, etcètera, etcètera, però això no s'ha arribat a fer. Llavors nosaltres tenim un conveni amb l'Escola de Restauració de Catalunya i l'Escola de Restauració de la Comunitat de Madrid i amb aquest conveni podem formar cada any 3-4 persones que ja han fet una especialitat de restauració, per tant ja tenen les beceroles de la restauració, ja les tenen, però mai s'han enfrontat a materials tèxtils. Llavors aquests fan 400 hores, 100 de teòriques i 100 de pràctiques, i 300 de pràctiques, i quan surten, home, encara van insegurs, però ja han tingut una primera relació amb material tèxtil.
Després se'ls ofereix la possibilitat doncs, de quedar-se allà una mica fet de sombra, que diem, per allà al taller, doncs, donant un cop de mà, i després, doncs, normalment, quan tenim pics de feina, anem a buscar aquesta gent que han après amb nosaltres, que ja són autònoms, i llavors ens ajuden amb, ja amb restauracions concretes. O sigui que és una mica tota una cadena. Perquè tots aquests serveis, hi ha molts referents a nivell europeu que ofereixin tot aquesta restauració, això deu ser comptat, no? No gaires. De restauració aquí al país hi ha molt poca cosa, hi ha alguns restauradors privats i de centres públics en trobaríem a Madrid i a Sevilla i para de comptar. I d'altres coses de formació, jo diria que aquí en aquest cas som únics i hauríem d'anar-nos a Itàlia o a Holanda, a algun altre país per trobar coses d'aquest estil. S'havia arribat a rumorejar, em sona, fa uns anys, un possible trasllat a Barcelona? Això hi és, no hi és? Bueno, això són temes que jo ja no voldria entrar, perquè... De moment els tenim aquí, ens agrada. Sí, això, el dia que el Consell General del Consorci decideixi prendre decisions sobre el futur, ja us ho comunicarem. De moment estem allà on estem. Molt bé, deixa'm parlar, Maria, un moment d'aquest projecte europeu, el Text Medin, que va concloure fa un parell d'anys. Sí. Què n'ha quedat d'això? A veure, del Text Medin n'han quedat moltes coses i consti que de programes europeus n'hem estat a uns quants, però com el Text Medin no n'hi ha hagut cap. D'entrada ha quedat una gran amistat personal entre nou socis diferents de quatre països. I això és difícil d'explicar i difícil de creure, però és així, perquè encara ara ens truquem, ens veiem, ens escrivim, vull dir que això per mi és el més maco que ha quedat, l'amistat personal amb aquesta gent. Jo sempre dic que Europa l'han de fer les persones, si l'han de fer només les autoritats anirem malament i penso que això és una manera molt clara de fer Europa. N'ha quedat una base de dades que continua sent accessible i pública, on hi ha el patrimoni de Terrassa, de Prato, de Carpi i de Nauplion, és a dir, de quatre entitats que conservem patrimoni que es pot consultar i a més amb una gran quantitat d'informació tècnica, això ha quedat. Han quedat les ganes de fer-ne més i de fet ara, avui, estàvem fent papers per un altre, en aquest cas un Erasmus, veurem si ens el donen, per fer una cosa de formació online precisament basada en el patrimoni i enfocada a escoles de disseny i a gent del món de la moda. I n'han quedat això que nosaltres en diem, bueno, que en vam dir amb el Text Medin, Inspiring Lab, i que nosaltres ara ho hem una mica com perpetuat, no sé si és la paraula, però bueno, ho hem consolidat com a dintre de la pròpia web, ja ho esmentem, com un servei a mida doncs, per experimentar amb materials, per experimentar amb el patrimoni, per crear coses noves, per posar en relació dissenyadors novells amb gent que ja està experimentada i que els poden ajudar a trobar nous materials, a trobar... I això és això que en diem Inspiring Lab, que és una herència del Text Medin. O sigui que n'han quedat moltes coses. Que esperem veure-les, evidentment, i que algunes d'elles ja han donat els seus fruits. Parlem una mica del patrimoni, perquè el Centre de Documentació Museu Tèxtil conserva uns 100.000 objectes del patrimoni tèxtil d'arreu del món. Com es conserva tot aquest patrimoni? Si entréssim, no? Que a vegades els espectadors o els ciutadans entrem a bona part, i en jornades de portes obertes, però com es conserva? On es col·loca tot això? Com es fa? Bueno, allò que diuen quietud i no engrunyitis. Lo millor, el que li interessa al patrimoni tèxtil és quietud, foscor, temperatura i humitat constant i la mínima manipulació possible. Per tant, armaris compactes, una climatització a prova de tot, que sempre és el més difícil i el més car, i això, treure les coses quan s'han d'exposar o quan t'ho demanen per un préstec o quan s'hi ha de fer algun tractament de restauració, però si no, el millor, quiet, fosc i sense tocar-lo. Són les bases, no? Les passaroles. Anem una mica al més recent, al febrer veu inaugurar una exposició, Retalls d'ahir i d'avui, i també veu presentar 177 mostraris de l'empresa Bon Aureli Armengol, que es va donar al centre de documentació del Museu Tèxtil. Comenteu-nos una mica aquestes incorporacions. A veure, el de Bon Aureli ens va fer molt feliços, perquè és una empresa centenària i és una empresa, per mi, que mostra molt com el tèxtil sobreviu gràcies a una gran capacitat d'adaptació i una gran versatilitat. Ara la gent es pensa que el tèxtil no existeix i això és una mentida. El que passa és que el tèxtil abans es veia perquè teníem les indústries als carrers i se sentien els telers. Ara els telers no se senten i a més estan als polígons industrials.
però el tèxtil continua i a la millor no farà la teva camisa, però està fent doncs, això, teixits per automoció, està fent moquetes, està fent teixits mèdics, està fent moltes coses que segurament no van amb un consumidor final, sinó que van amb una altra indústria que produeix una altra cosa, i això fa que potser no sigui tan visible. Llavors Pont Aurell resumeix molt bé aquesta història, perquè ells van començar fent teixits de llana com la majoria d'empreses de Sabadell i de Terrassa, teixits d'estam i teixits de novetat per senyora i per senyor, doncs per fer abrics i pantalons i jaquetes. Va arribar un moment que van començar a fer teixits per sabatilles, aquelles sabatilles de quadres dels avis, aquells que es tiraven per la finestra, aquells de 100 anys, segur que el portava, segur que el portava sabatilles del Pont Aurell, sabatilles d'aquestes que porten un folre per la part de dintre. Això els va portar a fer teixits punxonats, és a dir, aquestes teles no teixides, que són les fibres que s'emboliquen, com si diguéssim, es passen per un procés de punxonat per donar-los cohesió, però que no és un teixit de trama i ordit. I això és el que després els va fer evolucionar a fer teixits per automoció. Per tant, són 100 anys d'una empresa que és la mateixa, però que s'ha continuat reinventant sempre d'acord amb les necessitats del mercat. I per mi això és un retrat del que és el sector tèxtil, perquè és que o reinventar-se o morir. És clar, que el sector tèxtil és que és el paradigma d'això. I per tant, quan Pont Aurell ens van donar la seva història, home, vam ser molt feliços. Ara parlàvem d'aquests apunts d'aquest 2014, justament, que han estat notícia, però jo vull fer al·lusió al coixí mortuari del rei Pere II el Gran, una restauració al qual es va encarregar el Centre de Documentació i Museu Tèxtil, i que, clar, quan és una peça d'aquestes altres, no vol dir que no siguin importants perquè totes ho deuen ser per igual, però, és clar, és una peça històrica, un encàrrec. Com va anar aquesta restauració? Bueno, va anar que quan els centres de restauració de Valldoreix van portar la Generalitat les despulles del rei que havien sortit de Santes Creus, allò s'havia d'obrir. I en un primer moment hi va haver com una mica de mal entès, perquè hi va haver qui va arribar a dir que aquí no hi havia gent qualificada, bueno, coses d'aquelles que a vegades passen al país, però sàviament es va rectificar i van avisar, i la nostra restauradora es va incorporar a l'equip de Valldoreix i van destapar el rei, sí, sí. Doncs amb tot l'equip, els forenses, els biòlegs, els tots, els mil especialistes, doncs amb totes les cures i totes les precaucions del món, doncs van destapar la sepultura i va anar sortint del que hi havia. I a part del coixí, que sí que efectivament va ser una meravella, perquè a més dintre del coixí hi havia un altre coixí, i a més hi havia herbes aromàtiques, bueno, va ser tot una cosa meravellosa poder anar obrint totes les capes i anar trobant el que hi havia. A part d'això, que és el que ja es va restaurar i es va incorporar, ara farà un any aproximadament, dos anys, al Museu d'Història de Catalunya, hi ha la capa, una capa de llana que estava plegada així, damunt del cos del rei, que encara la conservem nosaltres i que esperem que en no gaires mesos hi pugui haver recursos per restaurar-la i tornar-la a convertir en un teixit tridimensional que serà dels pocs que hi haurà a Europa d'aquesta època. I és un teixit de llana que té una mostreta d'una gran qualitat i, bueno, doncs la veritat és que ens farà molta il·lusió poder-ho fer. Aquest coixí de Pere II és la peça de teixir que més orgullós esteu d'haver restaurat? O n'hi ha alguna que us faci especialment, tingueu un record? És que n'hi ha tantes. Totes deuen tenir la seva, totes deuen tenir la seva història, no? Sí, l'any passat vam restaurar la casulla de Sant Armengol, de la Seu d'Urgell, que també és una peça del segle, no recordo si és 11 o 12, és una peça també molt emblemàtica. Vam descobrir, gairebé s'ha de dir més que restaurar, unes peces d'una necròpolis de Tàrrega, unes peces del segle XIII que gairebé va ser fer excavacions de saló, que anar traient la terra que havia quedat arran dels caps dels difunts, doncs es va poder anar traient fragments d'un vel. Hem fet tantes de coses i totes són... Però és que també hem fet la Patum i també fa molta il·lusió. És que... Tot té la seva història. Tot fa il·lusió, tot fa il·lusió. La veritat és que cada peça és una aventura. Estem a les portes de la Fira Modernista, que ha suposat una mena de revolució d'una època que per molts ens era totalment desconeguda, a banda de quatre fotografies que havíem vist. Sí. Com es viu des del museu aquest aflorament de peces de l'època? Bueno, de fet, el museu és que per nosaltres va ser un punt d'inflexió molt important el fet de que Terrassa s'identifiqués amb el patrimoni industrial i modernista.
perquè nosaltres teníem molt clar que les col·leccions antigues és una cosa que hi hem girat full, perquè no té sentit que nosaltres continuem adquirint peces de l'Índia, de la Xina i d'Egipte i de no sé què, perquè mai en tindrem més que allà on ja tenen el que toca, i a més nosaltres estem aquí, la nostra obligació és conservar el patrimoni del país. Per tant, ja havíem fet un gir en aquest sentit, amb el patrimoni industrial, però vam fer el gir encara més amb el patrimoni modernista, que és una cosa molt coneguda a nivell d'arquitectura, però que en canvi a nivell de tèxtil no sabíem realment què fabricaven aquesta gent, doncs, d'Aimerica Mati Jové o la gent, doncs, que vivien a la Masia Freixo, que vivien a la Casa Bauman, que es feien aquesta arquitectura per les seves empreses i per les seves cases, no sabíem què estaven teixint. I realment era com feien els diners, ells teixint, no? Llavors això ens va portar a fer, doncs, això, una immersió total en recerca, en modernisme, i això ha fet que en aquests moments tinguem un patrimoni significatiu i bastant singular de tèxtils del modernisme, tant tèxtils d'indumentària com tèxtils industrials i tèxtils de la llar. Llavors, clar, la fira, bueno, ha sigut la manera de posar això a disposició del públic, i per això sempre ens hi ha embolcat. Una fira amb exposicions, amb activitats, algunes que ja han començat, fins i tot ja s'han tancat, perquè alguns dels vestits modernistes que veurem pel carrer han estat elaborats en els tallers del Centre de Documentació. Exactament. Que aquest any, per cert, èxit absolut i rotund. Sí, dissabte es va acabar, i a més aquest any hi ha hagut dos grups, o sigui que sí, èxit total. Aquest any sortiran 21 vestits. Déu-n'hi-do. Doncs va, que els perseguirem. Parlem una mica de la vessant també social, perquè des del Centre de Documentació i Museu Tèxtil, així ho voleu, fins al 18 de maig, justament, es pot veure la mostra Collage de Records. És una iniciativa a tres bandes, en aquesta ocasió, de psicoteràpia a través de l'expressió artística. Per què aquesta necessitat i què significa pel museu? Mira, jo confesso el meu desconeixement absolut abans de que la Roser López, que treballa amb nosaltres, comencés a parlar del tema, perquè ella coneixia la Irene Pérez i elles dues en van començar a parlar. La veritat és que ha sigut una experiència, està sent una experiència molt interessant i molt gratificant, perquè a vegades hi ha col·lectius que no hi accedim simplement perquè no els veiem. Perquè sí que sabem que hi són, però a vegades és difícil accedir a segons quins col·lectius perquè no saps com interactuar, no? I en aquest cas ha sigut molt interessant de veure que podíem també fer un servei en aquesta gent, que ens necessitaven, que nosaltres els podíem ajudar i que a més, doncs això, podíem visibilitzar-ho de manera que la gent del carrer també ho veiés i també veiés la importància de treballar per aquesta gent i de tornar-los d'alguna manera, doncs, no sé, tot el seu interès i tota la seva il·lusió per passar, doncs, una convalescència dura, que qualsevol malaltia, doncs això és un trauma per una persona, no? I poder ajudar, doncs, que ells se sentin millor, que tinguin més autoestima, que tinguin més capacitat d'interrelació amb la resta de la societat, que siguin capaços, doncs, com el dia de la inauguració, d'explicar el que ells havien brodat en allà i què els hi recordava i quins moments feliços de la seva vida allà els hi evocava. Clar, quan veus això dius, bueno, no té preu, realment no té preu. Ha sigut una experiència molt maca. En el museu, l'artista visual, ara ho dèiem, la Irene Pérez, i també el Mutu a Terrassa. És que estem a dos minuts del final, ja ens Vinga, posem. Vinga, dues de breus, comença. La part pedagògica, la familiar, i no vull acabar l'entrevista sense, doncs, convidar els nostres espectadors a venir al museu, activitats, els diumenges sobretot, tallers familiars. És important que els nens també coneguin, com dèiem, no?, el patrimoni. Sí, perquè a més els nens són com esponges. Clar. I qualsevol cosa de seguida l'aprenen. I tant si els hi fas, els hi proposes que facin, doncs, una mena de mini brodat, o que facin una bosseta, qualsevol cosa de manipulació, però veuen els originals i saben per què ho estan fent, allò els hi queda, ho interioritzen molt ràpidament. I els grans també estan contents perquè els ajudes amb un dematí de diumenge, tenir els nanos acompanyats, aprenen alguna cosa, sempre s'emporten alguna cosa a casa que han fet, a vegades per Facebook ens envien fotografies i diuen, mira la bosseta que han fet el nen i la nena i no sé què. I bueno, llavors això s'estableix, doncs, un diàleg i una relació que és, la veritat és que és molt agradable. Quan mirem enrere, ara parlàvem de l'època modernista, però podíem anar encara més enrere, els vestits els tenim com a joies, com a tresors, perquè hi havia una tasca de brodats, de tot, bueno, tot un treball. Ara això s'està perdent una mica, la confecció s'està fent molt bàsica. Quan d'aquí 100 anys, que ja no hi serem, el Centre de Documentació de l'època miri enrere, què mirarà? Miri 100 anys enrere, quan miri la nostra roba. Bueno, jutjaran. Jutjaran sobre la nostra pobresa imaginativa
I la nostra poca capacitat de valorar coses estèticament maques i tècnicament interessants. Abans la moda la donaven els teixits, ara la moda la dona la línia, i els teixits cada vegada són més pobres, perquè el que mana és el confeccionista i és el que es fa els diners. Al fabricant li donen molt poca cosa. El dia que els teixits tornin a tenir qualitat, jo crec que tots hi guanyarem. Però el futur ens jutjarà per el que hem sigut, no ens podem inventar el que no som. Haurem de ser optimistes, no? Per això. Confiem que les futures generacions seran una mica més... més espavilades. Tindrem una mica més d'il·lusió en vestir-se bé, esperem que sí. Esperem que sí. I els teixits, sobretot la importància. Doncs amb aquesta mirada cap al Centre de Documentació i Museu Tèxtil arribem al final de l'Entre 3. Els convidem a tots vostès a assistir-hi i anar al nostre museu i a participar, òbviament, també de la Fira Modernista. Eulàlia Morral, directora gerent del Centre de Documentació i Museu Tèxtil, gràcies per la visita. Gràcies a vosaltres. Doncs moltes gràcies i a tots vosaltres. Ens retrobem la setmana vinent amb una nova entrevista. Recordeu que ens podreu localitzar per correu, Facebook, Twitter i totes aquestes històries. Bona setmana. Gràcies i bona setmana. Adéu-siau.